Bona nit. A la protagonista d'avui l'escoltarem parlar i cantar. És la Sílvia Rovira, cantant i presidenta d'Amics de l'Òpera del Vallès Oriental, amb qui conversem de la seva professió i de la seva tasca per divulgar-la. La Sílvia contesta les nostres preguntes a prop d'un piano, un instrument que l'acompanya en les seves actuacions. Gràcies a ella, coneixem més un món, el de l'òpera, de gran prestigi i més a l'abast de la gent del que molts podrien pensar. Hola, Sílvia. Hola, què tal? Com estàs? Estàs vocalitzant, eh? Sí, una miqueta. Seiem? Sí. Si estarem més còmodes per parlar. Gràcies. Aquí. Què tal, Sílvia? Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per recordar-vos de l'Associació dels Amics de l'Òpera del Vallès Oriental i també per trucar-me i oferir-me aquesta possibilitat de parlar. Sílvia, primer de tot, jo vull començar pels orígens. La majoria de persones, quan som nens, volen ser bombers, volen ser metges... Poques persones se'ls deu passar pel cap, o com a mínim en algun determinat moment, vull ser cantant de música clàssica, d'òpera. Com sorgeix aquesta inquietud? Bé, aquesta inquietud sorgeix aquí, als conservatoris. Resulta que et fan fer cant coral, quan estudies piano, quan estudies un instrument, llavors de segon instrument fas cant coral. I veus que la veu, ostres, t'agrada molt, et fa molt feliç, perquè això que diuen que encanta sus bienes espanta, és ben cert. El cant et dona energies, et dona felicitat. Quan cantes és com... Si algú diví, s'apodera de tu. I per això és tan... La gent que comença a cantar no ho pot deixar. És un cercle relativament petit, no? Són poques les persones que es dediquen a això. Costa introduir-se en un món com aquest? Bé, són poques des de la teva numèricament parlant. Sí, és veritat. Jo, per exemple, en conec molta gent molt ben preparada. Als teatres hi ha molta competència. I avui en dia hi ha sopranos de primer nivell, tenors fantàstics. Hi ha molta gent molt preparada, vocalment i diguem, teatralment. Estem arribant a un nivell fantàstic i aquest país té una de les millors canteres vocals, és a dir, la qualitat de la veu mediterrània és molt bona. I ara els conservatoris i les escoles de música estan duent aquests estudiants a un nivell molt, molt competitiu amb l'estranger. Tens la sensació que potser està canviant alguna cosa i em refereixo al fet que la música clàssica, la música d'òpera, sempre ha tingut un gran prestigi, però ha costat més que fos un producte consumit de masses. Creus que alguna cosa comença a canviar? O encara estem en aquell moment en què l'òpera encara necessita explicar-se des de la teva tasca com a, en aquest cas, membre dels Amics de l'Òpera del Vallès Oriental? Sí, a veure, sempre se'ns necessita explicar a la gent què és l'òpera, sempre, perquè hi ha gent que no s'ha pogut introduir perquè realment en les escoles els professors de música no els hi ha donat temps dintre del currículum o els hi han retallat molt les hores d'explicar tot el que és la música i de formar un auditori amb criteri. Això s'hauria de ser la vessant, diguem, el criteri de les escoles de primària i de secundària. I després hi ha de formació professional o d'una formació mitjana, que fos escola de música i després conservatoris ja professionalment. Sempre s'ha d'explicar tot, perquè és molt difícil que tothom sàpiga de tot. I sempre trobes gent que ja té una edat, que té, no sé, 35, 40, i encara no ha sabut o no ha descobert el món de l'òpera. I quan el descobreix és com llançar-se, no una piscina, llançar-se un mar. I això és la tasca que avui en dia fa els Amics de l'Òpera del Vallès Oriental i que hi ha molts professionals també a Catalunya que la fan amb programes de ràdio, conferències, programes televisius, i que és fantàstic i que ha ajudat a que Catalunya hi hagi una gran cantera auditiva d'aquest consum de música, no només d'òpera, sinó també de cant líric i música de cambra amb veu i oratori, etcètera, etcètera. Perquè tu quin tipus cantes? Entenc que hi ha diferents tipus. Sí. Jo no soc cantant d'òpera, alguna vegada sí que he fet òperes petit format. Realment m'he dedicat més al que és el món de la música de cambra, al món del lied, que es diu cançó alemanya, francesa, catalana, espanyola,
italiana. Llavors, el format és cantant-pianista o una formació de música de cambra amb altres instruments i cantant. Això és el meu, diguem, el meu món professional. I la tasca de difusió i la tasca de, també docència del cant. Imagino que tu t'han influenciat moltes persones al llarg de la teva vida. Potser m'atreveixo a dir que la que més, el Michel Wagemans, que era el teu home i que l'any passat va morir, malauradament. Sí. Primer de tot, com et va influenciar? Com es reivindica una figura com la del Michel Wagemans? Tenia al costat músics com ell i com els que amb ell tocaven, perquè tocaven Claudio Arimany, aquí vam portar a Jean-Pierre Rampal. Conèixer aquesta gent, sentir com toquen, com treballen, com et parlen de la música, és com tenir llibres oberts, que et van ensenyant, et van ensenyant. I aquí en Buena Sombra s'arrima, diuen, clar, és una saviesa tan gran que sempre aprens. I tocar amb gent tan important, ell tocant amb gent tan important, jo sempre estava en aquest món sentint tot això i vivint-lo i aprenent de la música, no només de la lírica, és de la música en general. Tenia entès que era potser un dels 10 millors pianistes que existia. Imagino que a nivell personal, evidentment, però el món de la música en general deu haver plorat molt, no?, la pèrdua d'una figura com un referent com ell. Sí, sí. També era docent, era molt bon docent, era molt bon intèrpret. Va estar treballant també 7 anys de la seva vida a la ràdio Valona, en les quals no sé si hi ha quasi 1.000 hores de gravació amb composicions inèdites de compositors contemporanis belgues. Michel Wagemans era molt estimat en el món musical, molt respectat, i bé, era de Bigas i Riells, i els pobles i les ciutats han de reconèixer la ciutadania bona que tenen i ensalçar-la. Hi ha una altra vessant teva de la que vull parlar, que és la teva implicació amb l'entitat de Gran Donco Vallès. Sí. En el teu cas, curiosament, comences uns anys enrere i poc després resulta que tens càncer. Sí. Això, com ho vas viure? Va. Nosaltres, la música mou masses i la música és molt bona lligar-la a projectes benèfics. Nosaltres ho teníem molt clar, l'Associació dels Amics de l'Òpera del Vallès Oriental, l'any que ve fa 10 anys, i des de principi sempre hem estat lligats a associacions, a entitats que necessitaven aportacions exteriors, no?, per sobreviure, per portar els seus, com nosaltres també, per portar els seus projectes més endavant, i una d'aquestes entitats era la Fundació Onco Vallès. D'aquí està ubicada a Granollers. Des d'aquí li envio molts saludos a la Carme i al Pere, que treballen molt, molt i fan la feina molt ben feta, estan ajudant a molta, però a una gran massa de gent que, bueno, té la desgràcia com jo, pues, bueno, hem agafat una malaltia. I nosaltres vam començar 2 anys abans i em vaig posar malalta. Vaig agafar un càncer de medul·la 2, del qual em vaig fer un trasplant. Ara m'ha tornat a sortir, estic amb medicació. Anem lluitant. Gràcies a això també ara estic posada molt més en entitats contra el càncer, perquè jo els dic, jo vaig començar a ajudar quan jo no ho tenia i no pensava jo, perquè m'ha d'agafar a mi, si estic sana, faig esport, etcètera, etcètera, em va agafar. Llavors, és conscienciar la gent que és una malaltia que cada vegada, jo no sé si és per l'alimentació, l'estrès, els camps magnètics, no sé què passa, però cada vegada tenim més malalts de càncer. I està bé que ens posem tots a lluitar contra aquesta malaltia i, bueno, a mi ara, amb aquesta segona línia de medicacions, m'han donat entre 2-3 anys més de contracte de vida. Ja, com surts amb una empresa, m'han donat. Ja estic contenta. I anar tirant així, i això és gràcies a la investigació, gràcies a totes aquestes aportacions i gràcies a la implicació també, no només política, institucional, sinó que al popular. I no has deixat de cantar mai des que et van diagnosticar? No sé si t'ha afectat d'alguna manera. Sí. Físicament, em refereixo. Sí, sí. Quedes molt, molt cansada, molt cansada. Sí que és veritat que jo tinc un recolzament
Tinc uns metges que m'estan recolzant i em diuen aquí, allà, tal. Jo ja sóc forta de per si, sóc forta. I llavors, quan vaig fer un trasplant de medula òssia, no em va quedar ni veu, tenia por de perdre l'oïda, perquè és una cosa molt... No és una operació, es passa per sang, però és molt agressiu. I tenia por que, clar, perdre la veu. Al cap de 3 mesos em van donar la possibilitat de fer 2 peces per saber com estava la veu. La vaig fer, em vaig vestir de vermell, em vaig posar la meva perruca i després d'acabar, que vaig veure que la veu més o menys se'm descol·locava, però més o menys estava allà, podia. Pues res, quan vam acabar el concert, em vaig pujar sobre el piano i vaig dir fes-me una fotos perquè potser no tindré més temps de... Quan veus que no tens temps, ostres, vols aprofitar tot el temps, no? I em vaig fer unes fotos sobre el piano que m'estimo molt perquè quan la gent em diu, ostres, porto... Fa 3 mesos que vaig fer un trasplant i estan tan fets pols, els envio les fotos i dic, posa't així, vinga, lluita, no pensis en la teva malaltia, pensa en el temps tan fantàstic que tens per aprofitar. Jo als meus alumnes els hi deia, perquè també he donat classes a secundària, he intentat sempre portar-los a la via de l'òpera i jo crec que m'han sortit bastant bé. I els hi deia, la música és la taula d'un nàufrag. Quan el vaixell s'enfonsa, s'està enfonsant i no tens res, agafes aquella taula i et salves, i nedes, i flotes, no t'ofegues. Sílvia, hem xerrat ja una bona estona, però evidentment el que a tots ens agradaria ara és escoltar-te cantar. Per això necessitem... Mira, l'Adrià, que ja ha arribat. Adrià, què tal? Bon dia. Gràcies per venir, eh? L'Adrià, que és el pianista necessari perquè puguis interpretar la teva peça, que serà... Mira, farem una peça de Le Chemin de l'Amour, de Francis Poulenc, que és un compositor francès de principis de segle, bueno, mitjans de segle. Aquesta peça és una peça amb un aire de cabaret francès fantàstica. Va estar composada el 1940, expressament per una cantant, que abans les cantants de teatre tenien tècnica clàssica, diguem, ara ja no és una altra tècnica, etcètera, etcètera. Però bé, ja veureu com aquesta peça us agradarà molt. Perfecte, doncs el que faré és deixar-vos l'espai per vosaltres. Jo ara me'n vaig d'espectador privilegiat, m'assec aquí i quan vulgueu som tot orelles. Les rives, les consoles, les sabres.
I fins aquí el Perfils d'avui. La setmana vinent, dimarts, tornem com sempre amb un nou protagonista. Serà a 2:15 del vespre. Gràcies i fins llavors. Bona nit.